Una nevera massa freda, un tàper massa calent i una altra missió per a l'equip estalvi de Naturgy. La nevera, 4 o 5 graus és suficient. Renta plats millor en moda eco. És l'equip estalvi. T'ajuda a estalviar sigui quina sigui la teva energètica. Troba-la a les xarxes socials de Naturgy.